Esta conferencia sobre Almetrics la impartirá el doctor Ángel Borrego, es profesor del Departamento de Biblioteconomía y Documentación de la Universidad de Barcelona. Sus intereses de recerca se centran en la comunicación académica y el comportamiento informativo de los científicos en entornos electrónicos. La seva investigación trata sobre las estadísticas de uso de los recursos electrónicos de recerca, cómo los investigadores gestionan la información en finalidades de investigación, el intercambio de dades y el uso de mitjans socials en entornos de investigación. También ha realizado investigaciones sobre evaluación de revistas y ha participado en estudios bibliométricos sobre las diferencias de género en la productividad de la investigación. Y es miembro del comité editorial de numerosas revistas especializadas. Muchas gracias. Buen día. Gracias sobre todo a vosotros por convidarme. Es siempre un placer estar aquí en esta sala. En esta ocasión, para hablar de un tema de molt de moda, molt d'actualitat, que es aquest de las Almetrics o Almètriques, esta nueva familia de métricas para mesurar el impacto de la recerca, de la información de la documentación científica. Para tratar este tema, yo he estructurado la presentación en tres partes. Primero haré una brevísima introducción a qué son las almétricas, ofreceré alguna definición e intentaré categorizar, sistematizar una mica esta familia de métricas. Después, en la segunda parte, que potser será la más extensa, lo que volia era revisar, ni que sigui breument, quines son las principales críticas que se fan a l'anàlisi de citacions, que es la forma tradicional durant les últimes dècades d'avaluar la recerca, per veure si les almètriques poden aportar alguna cosa nova o poden ajudar d'alguna manera a superar alguna d'aquestes limitacions, alguna d'aquestes crítiques que es fa a l'anàlisi de citacions. I per últim, em va semblar interessant que ja que estem a unes jornades de gestió d'informació científica, a la qual suposo que molts de vosaltres no sou bibliotecaris, documentalistes, sí que volia fer, ni que fos, alguns comentaris sobre per què poden interessar les almètriques a la biblioteca o quins usos o quines utilitats poden tenir aquestes métriques dins de l'àmbit bibliotecari. I bé, doncs anem directament amb la primera part. Malgrat que aquest fenomen de les almètrics és relativament recent, la veritat és que hi ha moltes definicions, jo aquí n'he copiat algunes, no cal anar una per una, perquè totes elles, si us fixeu, són força coincidents. Bàsicament, el que fan les almètrics és mesurar o avaluar les publicacions científiques mesurant la seva presència a la web social, és a dir, quantificant doncs, el nombre de, veieu aquí exemples, el nombre de vegades que un article és citat a Twitter o en un gestor de favorits socials o en un gestor de referències bibliogràfiques o és mencionat en blogs científics o s'utilitza la seva referència per fer una entrada a la Wikipedia, etc. etc. És a dir, es tracta això de mesurar, quantificar la presència de les publicacions a la web social amb una finalitat generalment avaluativa. Deia que segurament hi ha molts bibliotecaris, documentalistes a la sala, jo també sóc de formació bibliotecària i una de les coses que em posa nerviós d'aquestes definicions és que trobo que hi ha una barreja aquí de mètriques diverses, això de mencions a blogs, gestors de referències, favorits, i em sento una mica incòmode, no? Igual per la meva formació necessito una certa categorització, classificació, estandardització de totes aquestes mètriques. A mi una proposta que m'agrada de classificar aquestes mètriques és aquesta que proposen un parell d'autors que són els responsables de les almètrics que ofereix PLOS, Public Library of Science, que ofereix un seguit de mètriques per als seus articles que després veurem. Ells classifiquen les almètriques i fins i tot les mètriques tradicionals en cinc grans categories que anirien en funció de l'interès creixent o del compromís, engagement creixent per part del lector, de l'usuari de la publicació. No? Les mètriques més senzilles en el món digital pues, seria simplement quantificar el nombre de descàrregues d'un article, quantes vegades s'ha consultat el fitxer HTML d'un article o el fitxer PDF d'un article. Un pas més enllà de simplement descarregar un document seria guardar la seva referència, guardar-la en un gestor de favorits socials o en un gestor de referències com Sage Ulike o Mendeley.
Encara un pas més enllà de guardar la referència seria comentar aquest article, comentar-lo a la pròpia pàgina web de la revista, perquè moltes revistes no es permeten als lectors afegir comentaris, comentar l'article en un blog, comentar-lo a Twitter, a Facebook o fer-ho servir per construir o millorar una entrada a la Wikipedia, per exemple. Encara un pas més enllà seria recomanar l'article a altres investigadors, que és per exemple el que fa Faculty of 1000. Segurament és un producte que molt segurament coneixeu, és una base de dades bibliogràfica, però que en lloc d'indexar sistemàticament tot allò que es publica en l'àmbit de la biologia i la medicina, que és el que descobreixen, el que hi ha és un seguit d'experts, que en un principi eren un miler i d'aquí ve el nom, ara en són més, i aquests investigadors el que fan és recomanar, seleccionar, d'entre tot allò que es publica, allò que consideren especialment rellevant i li atorguen una puntuació i fins i tot afegeixen comentaris qualitatius destacant quin és el valor d'aquelles publicacions. I a l'extrem dret de la gràfica tindríem les citacions, que és això, el sistema o la mètrica o el model tradicional des dels anys 60 del segle passat d'avaluar la informació científica. Per què serveixen les almètrics? Jo diria que serveixen bàsicament pel mateix que serveixen les citacions. Les citacions en un primer moment ens servien sobretot per millorar l'accés, la recuperació, conèixer l'ús de la informació, és a dir, les primeres, quan Web of Science introdueix les referències bibliogràfiques dels articles, el que intenta és oferir una metadada més als lectors, que els pugui ser útil a l'hora de decidir què llegir, permet fer noves cerques d'informació per un article rellevant saber qui l'ha citat posteriorment, és una eina que ajuda als bibliotecaris a prendre decisions sobre gestió de la col·lecció, sabem quines són les revistes més citades en un determinat àmbit temàtic, per tant, si nosaltres treballem en aquell àmbit necessitem segurament tenir aquelles revistes a la nostra col·lecció. Per tant, les citacions es donen informació sobre l'ús de la informació, però també és cert que segurament l'èxit aclaparador de les citacions ve de l'àmbit de l'avaluació de la ciència. No? L'èxit de l'anàlisi de citacions, la raó per la qual s'utilitza o ens sentim tant a parlar de l'anàlisi de citacions és perquè és la mesura, com ja s'ha comentat a la taula rodona i a la primera conferència d'aquest matí, doncs en l'avaluació de la ciència. Des del meu punt de vista, les almètrics doncs haurien de tenir probablement funcions semblants en aquestes dues vessants. D'una banda, ens poden ajudar, des del punt de vista més bibliotecari, a conèixer, a ajudar els usuaris a recuperar la informació, ens poden ajudar a entendre quines són les necessitats, els usos de la informació dels usuaris de biblioteques, dels investigadors en general, i també, i és potser també la part en la qual s'està treballant més, les almètriques poden oferir una visió, segurament no alternativa, però com a mínim sí complementària a l'anàlisi de citacions en l'àmbit de l'avaluació de la recerca. Començaré per la segona part, l'àmbit de l'avaluació de la recerca, i que pel final tornaré, ni que sigui breument, al primer punt, a l'ús de la informació. Deia que tradicionalment l'avaluació de la recerca es realitza a partir de l'anàlisi de citacions, és a dir, partim de la premissa que aquells treballs que fan una contribució més rellevant a una disciplina tenen més possibilitats de ser citats per altres investigadors. Aquesta aproximació que ha tingut molt d'èxit i que és el paradigma de l'avaluació de la recerca durant les últimes dècades, té també moltes crítiques. Crítiques, jo aquí n'he seleccionat algunes i les he intentat una mica classificar en tres grans categories, que no sé si són les més encertades, però bueno, que ens poden servir per orientar o per guiar la presentació que vull fer. Les primeres crítiques es fan a la cobertura de les fonts que s'utilitzen en aquests estudis bibliomètrics d'anàlisi de citacions, Web of Science i Scopus. Hi ha crítiques tant a la cobertura temàtica d'aquestes bases de dades, que acostuma a ser molt bona en l'àmbit de ciències naturals, ciències experimentals, però no tan bona en l'àmbit de ciències socials, ciències humanes. Hi ha també biaixos lingüístics, és a dir, molt bona cobertura de les revistes anglosaxones, especialment nord-americanes, i potser no tan bona de revistes en altres llengües. Per tant, ens podríem plantejar, bueno, les almètrics
ens poden servir per tenir una millor cobertura de l'ampli ventall de publicacions de caràcter acadèmic o científic que apareixen arreu? Bueno, és una de les coses que anirem veient. Una segona crítica a l'anàlisi de citacions ve de la mà d'aspectes que jo aquí he qualificat de més metodològics. Per exemple, una crítica habitual és, clar, en realitat l'anàlisi de citacions el que mesura és l'impacte entre els autors, és a dir, perquè són els autors els que escriuen i per tant poden citar. Però clar, hi ha recerca que potser té un impacte professional, en l'àmbit professional, en l'àmbit fins i tot educatiu, però clar, els professionals actuen, però no escriuen, no citen, per tant potser aquí les citacions no són una bona mesura de l'impacte de la recerca. Un altre problema encara de les citacions és que, com es deia a la conferència del doctor Camí aquest matí, necessitem força temps per acumular dades de citacions. Clar, un article es publica, comença a ser citat, però fins que arriba al seu zenit, diguem-ne, de citacions rebudes, poden passar, o sovint passen anys, i en segons quines disciplines, molts anys. I moltes vegades no podem esperar tant per fer un procés d'avaluació. Llavors el que es fa és aquesta aproximació indirecta, que és no pas avaluar o mesurar les citacions que rep un article concret, sinó equiparar l'impacte d'un article amb el d'aquella revista a la qual ha estat publicat. Assumim que això que es fa habitualment, és si un article està publicat a una revista X que té un factor d'impacte X, doncs, transferim aquest prestigi, aquesta reputació, aquest factor d'impacte de la revista a tots els articles individuals que publica, quan òbviament això doncs, no és correcte. Després ho veurem amb més detall. I per últim, una tercera crítica a l'anàlisi de citacions és la que fa referència a la interpretació. Hi ha molta tendència a equiparar impacte amb qualitat. I no necessàriament són la mateixa cosa. L'impacte ens parla això de la visibilitat que té la recerca entre la comunitat investigadora, quan la qualitat científica doncs, té a veure amb qüestions com la novetat dels resultats, el rigor metodològic, la rellevància d'aquesta recerca, que era un dels termes que feia servir a la conferència inaugural el doctor Camí, i això no necessàriament es correspon sempre amb el nombre de citacions. Doncs jo ara el que intentaré és veure si aquestes mètriques alternatives, aquestes almètrics, poden oferir alguna cosa que ajudi a superar alguna d'aquestes limitacions o respondre alguna d'aquestes crítiques. Començarem pel primer punt, pel tema de la cobertura de les fonts. Ens donen una bona cobertura les almètrics de tot l'ampli ventall de publicacions acadèmiques i científiques que apareixen arreu. És difícil saber-ho perquè fins ara els treballs que estan apareixent, perquè aquest és un treball d'aquest mateix any, de 2014, és tot molt recent. La major part dels treballs que s'estan fent, clar, prenen com a punt de partida, com a punt de referència per mesurar la cobertura de les almètrics, les bases de dades tradicionals com el Web of Science i Scopus. Per tant, si dèiem que aquestes són bases de dades que en ocasions estan esbiaixades, doncs clar, estem calculant la cobertura ja respecte a una cosa que dèiem que potser d'entrada no ens agradava. No? Bàsicament, bueno, aquest treball analitza la presència de 20.000 articles publicats al Web of Science entre 2005 i 2009 a quatre d'aquestes fonts de dades almètriques, el gestor de referències Mendeley, i després Twitter, Wikipedia i Delicious. I el que es veu és que amb diferència la font que ofereix una millor cobertura, que cobreix un ventall més ampli de publicacions, és Mendeley, que tindria al voltant gairebé dues terceres parts dels articles publicats al Web of Science. Per contra, doncs, la cobertura de Twitter, Wikipedia o Delicious seria molt reduïda, són molt pocs els articles que es tuiteien o que són referenciats a la Wikipedia o compartits en un gestor de favorits com Delicious. I no només, bueno, aquest percentatge relativament elevat de Mendeley també varia en funció de les disciplines. Aquest és un altre treball que analitza cinc àmbits temàtics diferents. El percentatge total de presència o de cobertura de Mendeley aquí és inferior, es tenia el 45%, però a més s'observen diferències significatives per disciplines. En medicina clínica sí que és cert que moltes referències incorporen, hi ha algú que les incorpora a la seva biblioteca de Mendeley, però a ciències socials ja el percentatge és més baix, 46%, i a la resta doncs, està al voltant d'una tercera part dels articles.
tema aquest de les ciències socials és interessant perquè hi ha qui proposa que, bueno, com que normalment una de les crítiques de les bases de dades com Web of Science és que té poca cobertura de ciències socials, potser les Almetrics podrien ser la solució. Però vaja, la cobertura, per exemple, de Mendeley, que sembla que és una mica el que és el paradigma, diguem-ne, de font de dades bibliomètriques en aquestes disciplines, doncs tampoc és molt exhaustiu. Per exemple, en l'àmbit de ciències socials estaríem al voltant del 58% dels articles indexats al Web of Science l'any 2008 estaven en alguna biblioteca Mendeley, i en el cas de les humanitats el percentatge és molt inferior, 28%, amb diferències després en funció de les subdisciplines. Encara algun estudi més sobre una mostra d'articles en humanitats d'investigadors suecs. Mendeley tindria també una cobertura, doncs això, del 60-61%, semblant a Google Scholar. Aquí, en aquest últim estudi és interessant que també van analitzar la cobertura d'una petita mostra de llibres i el que van observar que aquí la cobertura de Mendeley era molt més baixa i per contra molts d'aquests llibres havien estat mencionats a Twitter. Per resumir, jo diria que ara mateix el producte de moda és Mendeley. La major part d'estudis sobre dades almètriques prenen com a punt de referència aquest gestor de referència per analitzar això, la freqüència amb la qual els articles estan inclosos a comptes, a biblioteques de Mendeley. Mendeley sembla tenir, doncs, això, un percentatge de cobertura d'articles del Web of Science doncs, que en funció de l'any en què agafis la mostra, la disciplina, etc., doncs, estaria entre un 45 i un 60% dels articles publicats. Si us heu fixat, a la part inferior dono les referències, perquè suposo que després la presentació estarà disponible si algú vol aprofundir en més detall. Potser algú ja ha vist que totes les referències són molt recents, em sembla que totes són del 2014. Això vol dir que no tenim dades longitudinals, perquè una cosa que tinc al cap és que, clar, en l'anàlisi de citacions, les dades són acumulatives, les citacions són acumulatives. Un article es publica, rep una cita, dos, i a partir d'aquest moment només pot incrementar el nombre de citacions que rep. La presència de Mendeley pot incrementar-se o pot reduir-se. Jo tinc un compte Mendeley i de tant en tant esborro referències que jo considero que ja no m'interessen o que han quedat obsoletes o que són coses que vaig guardar ja pensant que algun dia tindria temps per llegir-les i com que ja han passat 3 o 4 anys i encara no les he llegit, decideixo que ja no ho faré mai. No? Però així com les citacions són acumulatives i només poden créixer en el temps, alguna d'aquestes almètriques, com per exemple la presència i gestions de referències bibliogràfiques, pot tenir un cicle de vida en el qual hi ha articles que s'incorporin a biblioteques de Mendeley, però després vagin desapareixent. Això necessitarem temps per observar què és el que passa, si és que passa. Un segon grup o un segon apartat de crítiques a l'anàlisi de citacions, com deia abans, són aquests aspectes diguem-ne de caire més metodològic. No? Per exemple, el primer exemple que comentava abans, les citacions simplement mesuren l'impacte entre els autors, és a dir, entre altres investigadors que publiquen i per tant citen. Bueno, i és cert, és cert. Però clar, en el cas de les dades almètriques, qui és l'autor d'aquestes dades? O qui són les persones, més que autors, qui són els creadors de les dades almètriques que analitzem? Això és una de les coses en les quals també hauríem d'anar al tanto. És a dir, potser en fer una anàlisi de citacions partim d'una mostra esbiaixada del conjunt de lectors d'articles científics o de literatura científica, però potser en el cas, per exemple, això de gestors de referència també estem partint de mostres esbiaixades. Per exemple, hi ha aquest estudi també bastant recent que analitza les categories d'usuaris presents a Mendeley i el que van observar és que per una mostra de... Bueno, ahir s'analitzen 5 disciplines diferents i van observar que a totes elles la principal categoria d'usuaris eren estudiants de doctorat, seguits hi ha gran distància, però al voltant de la meitat dels usuaris eren això, estudiants de doctorat, seguint a gran distància per estudiants de màster
i en tercera posició investigadors postdoctorals. Tal com diu a la frase que he copiat literalment, la segona, que hem de tenir en compte que si fem servir Mendeley com a font de dades, hem de tenir sempre al cap que potser estem posant el focus en un grup relativament reduït d'usuaris i potser també força esbiaixat. Ho hem de tenir present. Unes altres dades que vendrien una mica en la mateixa línia. Això és una cosa que vam fer nosaltres fa un parell d'anys. Vam fer un estudi sobre els hàbits de consum d'informació dels investigadors catalans i vam enquestar 900 investigadors, 900 bàsicament professors universitaris que havien publicat com a mínim un article al Web of Science durant l'any 2008. Les enquestes es van realitzar ara fa 3 anys, entre febrer i març de l'any 2011, vull dir, tampoc estic parlant de la prehistòria. En aquell moment, doncs era poc més d'una tercera part d'aquests investigadors els que feien servir un gestor de referències bibliogràfiques. De fet, una de les conclusions d'aquell estudi, precisament un dels temes en els quals els investigadors deien necessitaven més recolzament era en aquest procés de gestió de la informació científica que tractaven. A banda de que el percentatge d'investigadors que feien servir una eina d'aquestes era, podríem considerar, relativament reduït, una altra cosa que crida l'atenció és que són els programes, els softwares concrets que aquests investigadors utilitzen. El més destacat era Node, que segurament és el que té un recorregut cronològic més ampli, perquè ve amb la llicència del Web of Science, després venia RevWorks, que és aquest el que subministrava el consorci, n'hi havia d'altres. Crida l'atenció que Mendeley ni tan sol apareix a la llista. Hi havia algú que mencionava Mendeley que està aquí agrupat a l'altres, aquest que teniu a baix a la part inferior de la taula. És a dir, que aquestes fonts de dades almètriques tenen molta volatilitat. És a dir, és cert que el Web of Science també entren i surten revistes cada any, però la població de la qual partim és molt més estable. Aquí fa 3 anys ningú feia servir Mendeley, ara sembla, com acabem de veure les transparències anteriors, que és el producte de moda, però si ens tornem a veure, que segur que sí, a les jornades aquestes l'any 2017, veurem quin és el producte que s'utilitza en aquell moment. Encara una altra qüestió que pot esbiaixar els nostres resultats si fem una anàlisi de dades almètriques. Jo vam treballar fa un parell d'anys també analitzant les referències bibliogràfiques, bueno, els comptes o les biblioteques que hi havia dins de Bibsonomy, que és un gestor de referències semblant a Mendeley. Una de les coses que primer ens va cridar l'atenció és que dels 3.000 i pic usuaris que hi havia allà amb les seves biblioteques, n'hi havia un petit grupet, només 17, però que tenien biblioteques grandíssimes, de milers de referències bibliogràfiques. Ens va semblar una mica estrany. Llavors vam anar a veure amb una mica més de detall a veure què passava amb aquesta gent, qui era, o com és que tenien tantes referències a les seves biblioteques. I el que vam observar era això, que eren persones que havien incorporat aquestes referències en un període molt, molt, molt breu de temps, només sovint en 3, 4, 5 dies, i que tots els documents que tenien eren molt, molt, molt semblants. Per exemple, vam arribar a la conclusió de que entre aquests usuaris el que hi havia, per exemple, eren gestors d'algun repositori institucional que havien pujat a aquest gestor de referències totes les referències de la producció que hi havia al seu repositori per fer-ne difusió. És a dir, jo sóc el gestor d'un repositori, agafo tota la bibliografia que hi ha al meu repositori, la pujo a aquest gestor de referència perquè altres investigadors trobin allà la referència i l'incorporen a la seva biblioteca per fer difusió, per fer màrqueting de la producció que hi ha al meu repositori. És a dir, que també hem d'anar amb compte quan analitzem això, per exemple, les referències a un gestor. És a dir, que no tots els comptes, no tots els usuaris són necessàriament investigadors que utilitzen allò per gestionar la seva bibliografia, sinó que pot haver altres usos alternatius. De fet, fins i tot després d'eliminar aquests usuaris diferents, diguem-ho així, vam trobar que en realitat el que hi havia també era una distribució asimètrica de les referències. Hi havia uns poquets usuaris molt actius, al voltant d'un 15%, que eren els responsables, no, això del 80% de les referències que s'havien incorporat al gestor. Oh, bueno, encara un altre problema.
la pròpia presència dels investigadors a la web social. Clar, aquells investigadors que són més actius a Twitter, a Facebook, que tenen un blog, que tenen un compte a Mendeley amb el seu perfil personal, etc., doncs que tindran millors resultats des del punt de vista dels indicadors almètrics. És lògic. Per què estan aquests investigadors a la web social? Doncs mira, quan els hi preguntem, nosaltres vam fer també un treball fa un parell d'anys on vam enquestar investigadors catalans que tenien un perfil a academia.edu, que si el coneixeu és una mena de Facebook per científics. Quan els preguntaven per què estaven allà, per què havien creat el seu perfil, doncs bàsicament ens deien que era per disseminar, per difondre la seva recerca, per fer màrqueting de la seva activitat científica. Per tant, és lògic que aquests investigadors, del punt de vista dels indicadors almètrics, es vegin beneficiats, perquè fan una difusió a la web social de la seva recerca que segurament tindrà un cert èxit i aconseguiran estar presents això a més biblioteques d'altres investigadors que tenen comptes a Mendeley, seran més mencionats a blogs, a Twitter, a Facebook, allà on sigui. Per tant, partien de la premissa de que les citacions poden tenir la limitació de que només mesuren l'impacte entre els autors. Si agafem les almètriques, anem en compte, perquè també hem de tenir present o hem d'estar al cas de qui són les persones que estan darrere de la creació d'aquestes dades almètriques, quines categories d'usuaris són, quantitativament quants són representatius del conjunt de la població, com influeix la presència d'aquests mateixos investigadors a la web social a l'hora d'aparèixer en tots aquests indicadors, en la quantificació d'aquestes mesures. Deia que un altre problema de l'anàlisi de citacions és que es necessita molt de temps per acumular dades. Els articles sovint triguen anys a ser citats. Llavors el que fem és no pas o sovint no avaluem o no mesurem les citacions que rep algun article concret, sinó que equiparem l'impacte d'un article al de la revista a la qual s'ha publicat. Però com ja s'ha mencionat diverses vegades aquest matí i no insisteixo, en realitat el factor d'impacte és una mitjana i com qualsevol mitjana no es pot tenir desviacions. Hi ha una distribució asimètrica de les citacions en una revista i serveixi com a exemple doncs precisament Nature, una revista amb un elevat factor d'impacte que a un dels seus editorials comenta que quan analitzes aquest factor d'impacte el que descobreixes és que en realitat hi ha uns poquets articles que una quarta part dels articles acumulen pràcticament el 90% de les citacions. És a dir, que aquesta aproximació d'equiparar l'impacte d'un article amb el de la revista en la qual s'ha publicat doncs moltes vegades també és equivocada o és problemàtica. En aquest punt les almètriques poden oferir alguna alternativa, perquè primer perquè les dades es poden recollir molt més ràpidament, un article es publica i és tuitejat o piulat en qüestió de minuts, i podem tenir dades individualitzades, és a dir, moltes revistes el que ens ofereixen són dades almètriques, no de la revista sinó de cadascun dels articles que es publiquen, no? Per exemple, Public Library of Science, doncs segurament és una de les plataformes, un dels editors que més ha incidit en la presentació de dades almètriques dels articles que publica, no? Les almètriques, doncs, bueno, com les que venim comentant, no? Visualitzacions de cadascun dels articles, sobretot el que m'interessa és això, que són d'articles individuals, visualització de cadascun dels articles, el nombre de vegades que s'han guardat la referència a gestors diversos, nombre de vegades que han estat comentats en diverses fonts i també, òbviament, el nombre de citacions que han rebut. Clar, això perquè fa, per exemple, a Public Library of Science, però què passa si volem tenir dades almètriques de revistes d'altres editors? Com podem obtenir aquesta informació? A hores d'ara al mercat hi ha, jo diria, tres grans productes, tres grans agregadors de dades almètriques. N'hi ha algun més, però bueno, jo destacaré aquests tres. Almetric.com, que és propietat de Macmillan i que bueno, és un producte que per qualsevol article amb un DOI ens dona dades això del nombre de vegades que ha estat tuitejat, de l'aparició a Facebook, si ha estat mencionat a llocs diversos. Aquest
producte, segurament veient el logo, la forma que l'haureu vist a altres productes, però és un producte dirigit sobretot a editors, segurament l'heu vist, per exemple, a les revistes de Nature, perquè Nature també pertany al mateix grup editorial de Macmillan, i està implementat sobre les revistes de Nature o, per exemple, sobre Scopus. Un altre producte és Plum Analytics, que fa una mica el mateix. Per un article, per un DOI, ens dona dades sobre el nombre de vegades que aquest article està en alguna biblioteca de Mendeley o ha estat mencionat a Facebook, etc. Totes les mètriques que comentàvem abans. Ara, Plum Analytics és un producte que ha estat comprat per EBSCO ara fa un parell de mesos. I avui tenen un model de negoci una mica diferent. Jo crec que no s'orienten tant a editors com, per exemple, a biblioteques. Després veurem algun exemple de repositoris de biblioteques que han implementat Plum Analytics per tenir dades altmètriques de la producció que hi ha al repositori. I el tercer que he seleccionat aquí seria Impact Story, que aquest és un producte gratuït desenvolupat a partir d'un projecte de recerca, que sembla més orientat a autors individuals. Aquí la idea és que l'autor es dona d'alta, a través si per exemple té un codi ORCID, pot recuperar la seva producció i li dona dades de les altmètriques, des dels seus articles. Una altra vegada han estat molt tutellats o referenciats a Wikipedia o apareixen a biblioteques de Mendeley. Veient aquesta certa diversitat de fonts de dades altmètriques, una de les coses que ens podem plantejar és, i tots aquests productes ens donen dades consistents, però clar, les altmètriques semblen unes dades especialment volàtils. Són consistents aquests diverses fonts de dades altmètriques? Doncs no hi ha gaires estudis sobre el tema, però els que ja venen a dir que no del tot. És a dir, així com les citacions, tu si et vols entretenir pel teu compte podries reproduir el Web of Science a casa teva o pots intentar reproduir el factor d'impacte d'una revista, i les són més o menys públiques i potser arribaries, potser no exactament al mateix resultat, però una cosa molt semblant. En el cas de les altmètriques, les dades són molt més volàtils, perquè depenent del moment en què s'agafen les dades, el nombre de tuits, per exemple, varia. Varia no només en funció del moment en què s'agafen les dades, sinó fins i tot el procés, no entraré en detall, però per exemple algun d'aquests agregadors, si consultes en el mateix moment el nombre de tuits en els quals s'ha fet referència a un determinat article, donen dades diferents. Sembla ser que és perquè obtenen les dades de manera diferent. Un va a través directament a Twitter i un altre ho fa a través d'un intermediari, i per tant les dades no són sempre coincidents. Vull dir que és una de les coses que s'ha de tenir en compte quan estem intentant obtenir dades altmètriques d'articles individuals, que sovint són xifres més relativament petites, i aquest ball de xifres pot tenir un efecte important o pot comportar una variabilitat molt, molt elevada. Per tant, una de les coses que s'està fent, o que concretament està fent l'Agència Nord-Americana de Normalització, està fent un projecte sobre altmètrics, sobre dades altmètriques, és a dir, intentar normalitzar quines dades o quins indicadors altmètrics seria interessant construir, i des del meu punt de vista tan interessant només que això, definir i normalitzar la manera de recollir aquestes dades. Anem a fer un estàndard de recollida de dades altmètriques i construcció d'indicadors. Una de les coses també que es menciona en aquest projecte és que pot ser interessant, i que en part també lliga amb el que acabem de veure a la sessió o a la taula rodona sobre dades, seria veure si les altmètriques poden ser útils també a l'hora d'avaluar el que seria el resultat de la recerca no tradicional, és a dir, no només el que siguin les publicacions, els articles científics, sinó si això pot tenir algun interès a l'hora d'avaluar qüestions com el fet de compartir fitxers de dades o presentacions PowerPoint o altres coses que no són estrictament una publicació científica, un article científic. De fet, en l'àmbit de la normalització ja tenim algun precedent. Per exemple, la recollida de dades d'ús, de descàrregues d'articles de revista, que és un treball en el qual s'ha avançat molt en els últims 10 anys. Si heu treballat això amb dades d'ús
de revistes, de revistes electròniques, de llibres electrònics. Aquí sí que hi ha hagut un treball de, sobretot a través del projecte Counter, d'establir un estàndard, d'arribar a un consens, per exemple, entre els diversos editors, de definir de la mateixa manera que s'entén per la descàrrega d'un article, que a priori sembla una cosa molt senzilla, però quan hi entres ja no ho és tant. I aquí sí que hi ha hagut un procés de normalització que ha permès que tots els editors arribin a un consens en com es comptabilitzen aquestes xifres, per exemple, de descàrregues, que permeti, per exemple, a les biblioteques establir comparatives entre l'ús dels diversos recursos electrònics que subscriuen. Per tant, es tractaria d'això mateix, aplicar-ho a altres fonts de dades almètriques. Per últim, deia que una tercera crítica a l'anàlisi de citacions seria la interpretació dels indicadors, és a dir, aquesta idea de que massa sovint equiparem, potser de manera errònia, impacte i qualitat de la recerca. Aquí el que passa és que si difícil és interpretar a vegades les dades de citacions, més difícil és interpretar dades almètriques, que vol dir que un article estigui a 248 vegades a Mendeley, o que hi hagi 248 persones que l'han inclòs a la seva biblioteca de Mendeley, o que ha estat tuitejat 37 vegades, o sigui, per exemple, a Public Library of Science vaig llegir una vegada que ells deien que calculaven que aproximadament 300 descàrregues d'un article equivalien a una citació. Però bueno, això s'aplica a totes les revistes o no? Podem estar segurs de que això és així, passa el mateix per un altre editor? Aquí el que s'està fent, el que està fent la major part de la gent que s'hi dedica és buscar correlacions entre aquestes noves almètriques i les mètriques tradicionals, és a dir, entre les almètriques i les citacions. Doncs, per exemple, aquí veure, intentar observar si hi ha alguna correlació entre la presència de SciJulai i a Mendeley i el nombre de citacions que reben aquells mateixos articles a Web of Science o Google Scholar. No entrarem en el detall de les xifres perquè tampoc no té gaire interès, però bàsicament el que s'observa és que hi ha una correlació, diguem-ne, moderada, entre tènue i moderada. Vull dir, hi ha una certa relació, vull dir, alguna relació hi ha, però probablement aquestes almètrics només són exactament el mateix que les citacions. Vull dir, té una certa lògica, té una certa lògica. Es troba una certa relació entre les dues coses, però tampoc és una relació definitiva molt, molt, molt estreta. I això passa entre això, presència, SciJulai i Mendeley i citacions, o entre recomanacions, aquella base de les que mencionava abans, Faculty of 1000 i el nombre de citacions, aquells articles que són més recomanats també són més citats. O entre el nombre de tuits i les citacions, aquí en aquest cas sembla que la correlació encara és una mica més baixa, també hi ha diferències per revistes i disciplines. El que sí que s'observa és que el percentatge de cobertura de Twitter dels articles doncs, creix, cada vegada hi ha més articles que es tuiteien, diguem-ho així, o es poden intentar buscar correlacions entre mencions a blogs i citacions. O entre tot un conjunt de dades almètriques i citacions. En resum, per no entrar en detall en les xifres, que crec que tampoc tindria gaire interès i a més ens sortirien de temps, hi ha una correlació moderada. Segurament alguna relació hi ha entre les dues coses, però segurament també mesuren coses diferents. De fet, no només hi ha diferència entre el que mesuren les citacions i el que mesuren les almètrics, sinó que entre les pròpies almètrics també hi ha diferències. Això, per exemple, és un petit, bueno, unes dades dels 920 articles que havia publicat PLOS Biology fins al maig de 2013. Aquesta és la revista, els articles de la qual tenen més recomanacions a Faculty of 1000, aquesta base de dades de recomanacions, i també és una de les revistes que té més mencions a Wikipedia, de les de Public Library of Science. El que s'observa és que, efectivament, hi ha molts articles, déu-n'hi-do, gairebé la meitat dels articles han estat recomanats a Faculty of 1000, que és un percentatge molt, molt elevat perquè cobreix entre un 2% de tot allò que es publica. També hi ha articles que han estat mencionats a Wikipedia, però curiosament no hi ha gaire solapament entre els dos conjunts d'articles. Té lògica,
tota lògica. Una cosa és Faculty of 1000, que és un producte elaborat a partir de recomanacions d'investigadors, fet per altres investigadors que volen tenir una orientació en l'elecció dels articles que han de llegir. Això és una cosa, i Wikipedia és una altra. Això és una enciclopèdia, una enciclopèdia adreçada al públic general. Per tant, és lògic també que citin o mencionin o utilitzin fonts diferents, utilitzin articles diferents. Per tant, la conclusió que jo crec que podríem treure també d'aquí és que, clar, parlem del mètrics o del mètriques, que tampoc no sé ben bé quin és el nom correcte, i ja ens va bé aquest terme paraigua per agrupar tot un seguit d'indicadors diversos, però probablement les diverses almètriques no són una, sinó que són coses diferents. Probablement el nombre de descàrregues d'un article no és el mateix o no té el mateix significat que el nombre de vegades que s'incorpora a comptes de Mendeley, que el nombre de vegades que és tuitejat o que el nombre de vegades que apareix a blogs científics. Què necessitem? Pues segurament necessitem coses com aquesta, estudis més qualitatius que ens ajudin a entendre com utilitzen els investigadors cadascuna d'aquestes fonts. Aquest és un estudi més qualitatiu, el que s'analitzen els tuits que fan un seguit, una mostra d'investigadors que hi tenen en compte. No? I el que es veu, per exemple, és que sembla que a Twitter, ho he destacat aquí en vermell, potser els fa servir amb una funció més de popularització, de difondre la recerca. De fet, hi ha alguns estudis que diuen que els articles que més es tuiteien acostumen a ser aquells que tenen títols més cridaners o graciosos o això, que criden més l'atenció, simplement. Però anar resumint, avantatges o pros o qüestions positives de les almètrics. Una cosa que hem mencionat i que enllaça una mica amb la taula rodona anterior, poden ser indicadors útils a l'hora de avaluar o mesurar o tenir alguna idea de l'impacte de resultats de la recerca, diguem-ne, no tradicionals o serien diferents del que seria l'article de revista, però això, els datasets, els fitxes de dades, presentacions, publicacions més de divulgació. Pot tenir un cert interès a l'hora, pot ser d'interès a l'hora de mesurar dimensions de l'impacte, alguna el que seria l'impacte entre altres investigadors, és a dir, aquest impacte professional, educatiu, social, etc. de la recerca. Ens ofereix, això sí, dades molt immediates, no cal esperar gaire temps per tenir, de fet, clar, les almètrics i les citacions tenen cicles de vida molt diferents, les almètrics tenen un creixement immediatament molt elevat ràpidament des del moment de la publicació i després tendeixen a baixar ràpidament, les citacions s'acumulen a llarg termini. I ens permet avaluar ítems individuals. Bueno, és cert que no necessitem equiparar l'impacte d'un article concret amb el de la font a la qual o el canal al qual s'ha publicat, sinó que podem tenir dades de l'impacte d'ítems d'articles individuals. Problemes. Problemes de cobertura. Una cobertura que sovint és poc transparent, no sabem qui està darrere, qui crea aquestes dades, qui són els propietaris dels comptes de Mendeley o dels comptes de Twitter en el qual es mencionen aquests articles, a vegades també hi ha biaixos. El problema de la manca de consistència en com obtenim aquestes dades, hi ha una necessitat d'estandarditzar com obtenim les dades, quins indicadors construïm, quines eines fem servir per obtenir aquestes dades. Una cosa en la que haurem d'avançar al llarg del temps és com interpretem tot això, què ens diuen aquestes dades, vull dir, una cosa és recollir les dades i una altra cosa és extreure alguna conclusió significativa d'aquestes dades. I un tema que no hem mencionat però que surt sovint quan es parla de les almètriques és les possibilitats de manipulació d'aquestes dades. I en el cas de les citacions ja a vegades trobem comportaments poc ètics o de manipulació d'això del factor d'impacte, d'obtenció de citacions. En el cas de les almètriques sembla que encara són molt més susceptibles de ser manipulats. Per tant, què ens queda per fer? Ens queden per fer moltíssimes coses. Primer, jo crec que el més important és construir un marc conceptual, continuar investigant per arribar a entendre o entendre millor què mesuren les almètrics. Això tenim molta feina en l'àmbit de les anàlisis de citacions, sabem pràcticament bé què mesuren les citacions, però les almètrics què mesuren? Quines dimensions de la comunicació científica representen? Com es relacionen les diferents mètriques o els diferents indicadors que podem construir? Hi ha alguns que se solapen, són diferents, podem prescindir d'alguns perquè hi ha uns altres que són molt semblants.
Hi ha diferències per disciplines, per àmbits temàtics? Vull dir, ens falta un treball de marc conceptual, d'un substrat teòric sobre el qual interpretar aquestes dades. També hem de perfeccionar la metodologia. Com obtenim aquestes dades, com construïm els indicadors. I quan aquests dos primers passos els tinguem superats, doncs hi haurà encara la necessitat d'aprofundir en l'anàlisi de les propietats dels nous indicadors que anem construint. Són consistents entre si, quines aplicacions poden tenir, etc. Em queden ja només uns minuts, no sé si em sortirà de temps, però ni que sigui breument, em va semblar que en aquest àmbit era interessant fer ni que fos breument alguna menció a, bueno, i això quina implica, més enllà del que és l'avaluació de la recerca, que ja és una qüestió que implica molt directament a les biblioteques, per què ens podem interessar o per què es poden interessar els bibliotecaris o les biblioteques de recerca per les altmètriques. A mi se m'acudeixen tres raons. La primera és molt evident, que és que aquestes altmètriques ja apareixen a molts dels productes subscrits per la biblioteca, per tant, hi haurà usuaris que arribaran a preguntar què és això que m'apareix en aquesta revista de Nature, que això quan faig una cerca a Scopus i m'apareixen tot un seguit d'indicadors, què és això, com ho he d'interpretar, com s'han obtingut aquestes dades. Per tant, si els productes que la biblioteca subscriu doncs ja apareixen aquestes dades altmètriques, doncs haurem de tenir com a mínim un cert coneixement per interpretar aquestes dades que se'ns ofereixen i, si és el cas, ajudar els usuaris a entendre què és allò. Una segona qüestió, que bueno, simplement posaré un parell d'exemples, veig que cada vegada hi ha més biblioteques, o hi ha algunes biblioteques, que estan integrant aquestes altmètrics als seus repositoris institucionals. Posaré ràpidament un parell d'exemples. I per últim, a mi un tema que personalment m'agrada, no l'he deixat pel final per estendre'm, sinó com a mínim per a mencionar-lo, em sembla que les altmètrics també poden ser, igual que en un primer moment ho era l'anàlisi de citacions, una bona font d'informació sobre quins són els hàbits de consum d'informació, o fins i tot quines són les necessitats d'informació dels científics, dels investigadors, dels usuaris de biblioteques universitàries i de recerca. Al marge del primer punt, que abans ja vèiem alguns exemples o això de revistes que incorporen aquestes dades altmètriques, un parell d'exemples això de repositoris que inclouen dades altmètriques. He triat dos a l'atzar, un és la Universitat de Pittsburgh, on quan busquem el seu repositori institucional, en aquest cas el que han fet és implementar Plum Analytics, un d'aquests agregadors que mencionava abans, i per als articles publicats que després estan dipositats al repositori, doncs ofereixen algunes dades altmètriques, això de presència a Mendeley o en aquest cas nombre de citacions a Scopus. Un altre exemple, la Universitat de Warwick al Regne Unit, aquí l'he triat simplement perquè és un software diferent, en aquest cas es fan servir el metric.com i per a un article que està al repositori institucional doncs tenim informació això de les altmètriques d'aquest article, d'un article concret. I per últim, deia que un altre interès o una altra utilitat potser de les altmètriques en l'àmbit més bibliotecari o de gestió de la informació científica és aquesta informació que ens aporten sobre els usuaris. Per exemple, a l'edició institucional de Mendeley, una de les coses que més destaca quan consultes per exemple la seva pàgina si vols contractar aquesta edició institucional són les aplicacions o l'interès que pot tenir per les biblioteques. Per exemple, clar, tu tens l'accés o en la versió institucional de Mendeley, d'alguna manera tens accés a les biblioteques personals dels teus investigadors. Pots saber quines revistes estan llegint els investigadors, que és allò que consulten, o en quines revistes estan publicats. Ens pot oferir aquesta eina estadístiques de això, quins són els recursos que estan consultant, on estan publicant, és a dir, una font d'informació sobre què estan fent els investigadors de la nostra institució. I un altre exemple, que és d'aquest estudi que comentava abans, per exemple, és aquest anàlisi de Bibsonomy, que seria també un gestor de referència semblant. Aquí tenim un exemple d'un registre d'un investigador concret
que ha incorporat a la seva biblioteca un determinat article. En aquest cas, el que és interessant, per exemple, és que inclou la URL d'on ha descarregat l'article, però aquí estem sabent que l'investigador no ha obtingut l'article mitjançant una subscripció a la revista, sinó que l'ha descarregat d'un repositori institucional, en aquest cas, per exemple, el de la UOC. Per tant, també és una font d'informació que els nostres usuaris d'on estan obtenint les referències que llegeixen. I això és tot, moltes gràcies. No sé si hi ha un torn de preguntes, hi ha alguna persona... Bona tarda, gràcies per la presentació. Bé, jo ja coneixia una mica tot aquest tema i crec que és bastant esperançador pels professors investigadors, sobretot els que som d'humanitats. La meva pregunta seria, fins a quin punt les agències d'avaluació i els avaluadors estan al cas d'aquestes coses? Perquè jo tinc la sensació que van molt enrere del que va la recerca en l'àmbit de la bibliometria. Una mica, vull dir, és esperançador, però servirà d'alguna cosa? Vull dir, hauran de passar 20 anys fins que se n'adonin que potser no estan avaluant de la millor manera possible? No sé si té resposta, però m'agradaria posar-ho sobre la taula. T'anava a dir que la resposta és que no en tinc ni idea. Com deia també el doctor Camí aquest matí, la ciència és molt conservadora. I llavors, si això realment s'acaba aplicant a l'avaluació de la recerca, es farà a llarg termini. I crec que en part també és lògic, jo crec que pot ser interessant, vull dir, aquestes mètriques poden oferir una visió complementària, que és una alternativa a l'anàlisi de citacions, però jo com a investigador que s'ha avaluat també m'agrada una mica anar amb peus de plom i abans d'aplicar nous indicadors anem a veure exactament què és el que estem mesurant, com hem d'interpretar aquestes dades i llavors quan ho tinguem clar passem després a aplicar-ho, però com ho faran les agències d'avaluació no ho sé. Sí, la meva pregunta és molt tonta. El de altmètrics, la ALT, que d'on surten? Mètriques alternatives, seria l'acrònim en anglès d'alternative metrics, mètriques alternatives. Que no són, bueno, són alternatives, jo crec que això no haurien de ser, en un primer moment molta gent apostava que fos una mena de substitut del factor d'impacte, jo crec que això difícilment serà un substitut, com a molts serà doncs això, un afegit, un altre punt de vista, perquè crec que això sí que seria interessant, un altre punt de vista el que ofereixen, per exemple, les citacions. Hola, sí, una pregunta molt concreta també. Jo pel desconeixement sobre com s'apliquen, com funcionen la recollida de dades d'aquests programes, per exemple, si instal·lem o si s'instal·la un Altmetrics, un programa d'aquests, sigui qualsevol dels tres que has dit, en un repositori, les dades que agafes són referides en aquest repositori o només o quan consultem hi ha dades agregades de tots els repositoris que tenen instal·lat aquest mateix aplicatiu. Vull dir, si les dades de descàrrega d'aquell document o les dades, etcètera, de consulta d'aquell article en un Twitter, són agregades de tots aquells que tenen aquest aplicatiu posat o només estan referides en aquell programa, en aquell repositori, etcètera, en el qual s'ha instal·lat. Vull dir, perquè llavors les dades, bueno, ja no ho sé, vull dir, si t'ho pregunto, si sempre si hi ha manera de tenir les dades agregades, diguem-ne, tots aquells que han... M'explico, no? Sí, sí. No, de fet, són les dades agregades. És a dir, la idea quan tu, si, jo tampoc conec exactament la part tècnica, però si tu per exemple instal·les el mètric sobre el teu repositori, això funciona especialment amb articles, perquè el mètric treballa sobre DOIs, amb un article que tingui un DOI, el que fa és recuperar d'un seguit de fonts dades almètriques sobre aquell article. És a dir,
un article que tu tens al teu repositori, pot ser això un postprint d'un article publicat a una revista, et dirà aquest article a Mendeley hi ha 37 persones que el tenen incorporat a la seva biblioteca. Això simplement agafa les dades a través d'una API de Mendeley. És a dir, són dades no referents al teu repositori, que també podries tenir les dades del nombre de descàrregues de documents del meu repositori, sinó per exemple en el cas de Mendeley, a través de l'API de Mendeley obté el nombre de, que de fet ho podries obtenir directament si tu ho fas pel teu compte de Mendeley, doncs quantes persones han incorporat aquell article a la seva col·lecció. I són dades agregades, no únicament del teu repositori. Hola. Al llarg de la teva exposició, si no m'equivoco, has fet una referència molt breu a les xarxes socials per a investigadors, el ResearchGate o l'Acadèmia Edu. Quin paper tenen dintre de la importància de la valoració? Perquè en un quadre anterior en el qual veies la gradació de més a menys representa complex l'ús que se'n fa d'una determinada referència, no hi apareixien, i en canvi en dos diapositives, si no m'equivoco, han aparegut la informació respecte al paper que tenen dintre de l'Altmetrics. Creus que anirà en augment la seva contribució a la valoració global o és un paper residual? Sí, t'explico el que passa. Aquella imatge inicial, aquella classificació de les Altmetrics estava presa de dues persones que treballen per a PLOS, per Public Library of Science. Llavors, aquí està construït sobre les mètriques que ells ofereixen. Vull dir, s'ofereixen aquesta categorització i els exemples concrets són els que ells ofereixen. Llavors, qüestions com Acadèmia o ResearchGate no hi apareixen. No hi apareixen i ja està. Quin paper crec jo que tenen aquestes xarxes socials per a investigadors? Nosaltres vam fer un treball sobre la presència d'investigadors catalans a acadèmia.edu. Jo crec que bàsicament els investigadors, pel que ens deien, ells estan allà amb una finalitat sobretot de fer màrqueting, de difondre tant com sigui possible la seva recerca. És una funció de donar visibilitat al que jo faig. Des del punt de vista de l'avaluació, hores d'ara no en té cap, més enllà del que aquest màrqueting, aquesta difusió de la teva recerca et permeti potser obtenir més lectors, més citacions. Però el que ells ens deien és que jo bàsicament estic allà, hi havia de tot, hi havia una funció d'entrar en contacte amb altres investigadors, allò de jo et segueixo, llavors tu em segueixes i et permet establir un cert contacte i vas sabent que van publicant altres, una funció d'estar al dia allò que es publica. Una segona funció que a mi em sembla que cada vegada és més important i que des de l'àmbit de la gestió d'informació s'hauria de recolzar més als investigadors en aquesta funció de difondre els resultats de la meva recerca. Jo he dedicat moltes hores a aquest treball de recerca, després de molts esforços l'acabo publicant i és un dels 16.000 que s'ha indexat aquesta setmana amb l'any. Alguna cosa he de fer per aconseguir arribar al públic, vull dir, si no passarà desapercebut, doncs vaig allà a acadèmia.edu, a ResearchGate i penjo moltes vegades el PDF del editor, tot i que no pugui, per difondre la meva recerca. Jo crec que en aquest sentit aquestes són eines que als investigadors li interessen, això des del punt de vista de fer màrqueting, difusió de la seva activitat. Hola, jo volia preguntar si el fet que d'un article hi hagi preprints, postprints i versió definitiva produeix desviacions en el recompte o no, en el cas de Mendeley, per exemple. Doncs la veritat és que no ho sé, és una qüestió interessant. Suposo que depèn de com s'introdueixen les dades en el propi Mendeley, és a dir, si jo quan incorporo a Mendeley, jo el puc fer important-lo des de la biblioteca d'un altre investigador, important-lo directament des de l'editorial, i no sé fins a quin punt hi ha una depuració de les diverses versions que hi pot haver d'un únic article. La veritat és que no ho sé.
Hola. A veure, has comentat que hi havia com tres, destacaves tres grans generadors de dades altmètriques. Llavors, en cas de voler aplicar un a un al nostre repositori, recomanaries algun? Sé que és molt subjectiu, però tenint en compte que les dades pues, no eren consistents, que eren molt volàtils, pues... No tinc opinió, però una de les coses que primer hauríeu de considerar és el preu, que realment el desconec, són productes comercials i realment no tinc ni idea de quin és el preu. Vull dir, amb aquests, jo els conec perquè hi pots treballar, pots fer alguna cerca d'algun article i funciona per veure com funciona. El que seria ja, és que desconec completament el tema del pressupost i clar, seria un element fonamental. Després, des del punt de vista de la qualitat de les dades que donen, jo hauria de veure-ho amb detall. És cert que hi ha això, hi ha les dades no són sempre consistents, però tampoc no m'atreveria a dir si hi ha algun millor que l'altre. Segurament hi ha inconsistències que, com deia abans, radiquen més en la manera d'obtenir les dades. Per exemple, un d'ells si obté els tuits directament de Twitter, un altre ho fa a través d'un intermediari, però no sabria sobre això i encara menys sense saber això dels costos. Ara, si no hi ha preguntes, acabaríem aquí. De totes maneres, abans de que marxeu a dinar, dues qüestions importants. Si algú necessita un certificat d'assistència, que ens enviï un correu electrònic a or.observatori.recerca@iec.cat. I en segon lloc, aquesta tarda hi havia prevista la conferència de perfils professionals i una taula rodona sobre interoperabilitat de sistemes. Aleshores, el que farem serà, perquè el doctor Aguillo, que havia fet la conferència, ha tingut un petit problema de salut, no pot fer la conferència, el que farem és avançar la segona taula rodona de les jornades, la d'interoperabilitat de sistemes, i començarem a 3:45, és a dir, a les 3:30 començarem la taula rodona i serà de 3:30 a 5 i després ja haurem acabat. D'acord? Doncs moltes gràcies.